Bon dia a tots, soc en Roger, soc el gerent del CDPAE. Aquí tenim a l'Anna Jiménez, que és de Bugitools, que és la consultora que ens està ajudant a l'hora de digitalitzar el Consell, i per altra banda tenim a l'Anna Miralles, que és la secretària de la Junta del Consell, que ens donarà, en cas de que hi hagin dubtes, ella gairebé ho sap tot del procés que portem de digitalització, perquè és veritat que tenim molts fronts oberts i que doncs, hi ha moltes coses a controlar. Per tant, que no us requi el fet de preguntar-nos coses. Algunes coses les sabrem, altres potser no, però bueno, el compromís és respondre-us el més aviat possible, si no ho sabem. Um, el fet d'aquestes sessions, aquesta ja no sé quina és, ja m'he perdut ara, la 11, la 12, la 13, ja no sé quina és. Aquesta és la desena online, la tretzena La tretzena en total. general. Val, Sí. sí, en van fer 3 de presencials, una a Girona, una a Lleida i una altra a Tarragona. Bueno, Tarragona, Vilafranca, però era per la província de Tarragona. I, i després les següents doncs, les vam decidir fer telemàtiques perquè entenem que us és menys molèstia que no pas desplaçar-vos amunt i avall. El motiu de les formacions aquestes és que en el principi, quan van començar a fer les notificacions electròniques, ara farà un any i escaig, vam detectar que hi havia un 30% de notificacions que la gent ni tan sols hi accedia. I aleshores això ens va preocupar, vam millorar-ho posant un doble factor de validació, que era el tema de l'SMS, o sigui, a més d'enviar-ho per correu electrònic, ho enviàvem per SMS, i a més, doncs, fent-ho així vam aconseguir baixar doncs, d'un 30% a un 20%, un 21% gairebé. O sigui que van millorar, però així i tot hi ha un 20% de persones que quan envien una notificació doncs, ni tan sols hi accedeixen. I per això vam entendre que el que potser necessitava el sector era reduir aquesta escletxa digital, doncs fent aquestes formacions, que repeteixo, doncs ja avui és la tretzena d'elles, i que a poc doncs, aconseguirem doncs, que aquestes eines doncs, que teòricament ens han de fer més fàcils la vida, doncs, que realment sigui així, i que puguem fer-ho. L'objectiu d'aquesta sessió és que, com a mínim, que tingueu més nocions quan acabeu de lo que és la identificació i la certificació digital, que això l'Anna Jiménez en sap un niu, que sortiu d'aquí sapiguent més això sobre aquest tema, que sapigueu a més utilitzar a la mesura del possible l'IDCAT mòbil, perdó, que és l'eina més bàsica que hi ha per interactuar amb les administracions catalanes, i tot i nosaltres no ser administració, doncs, com que hem de seguir per llei la llei de procediment administratiu, doncs en aquest sentit, per garantia envers a l'operador, o sigui, envers a vostès o a vosaltres, doncs l'hem de seguir per llei, o sigui, ens obliga el decret que ens crea. Aleshores, doncs, si hem de seguir amb aquesta llei de procediment administratiu i hem bé, doncs estar dins d'aquesta cotilla, doncs que com a mínim vostès o vosaltres hi sortiu beneficiats a l'hora de poder entendre com funciona aquesta eina. La sessió d'enguany s'està gravant, per això us recomanem, per una banda, doncs, que tanqueu les càmeres, i aquesta sessió a la llarga, no ara, sinó d'aquí a potser 3, 4, 5 setmanes, quan acabem aquesta primera tanda de formacions, que s'acabarà d'aquí 2 o 3 setmanes, doncs les penjarem les posarem a la nostra pàgina web, les penjarem al YouTube. Hi ha una informació complementària a aquesta que ara l'Anna us ensenyarà, que és aquesta presentació de PowerPoint. Hi ha un PowerPoint més gran encara, uns PDFs que us enviarà l'Anna quan acabi la sessió. Per tant, tots els que heu entrat aquí a la sessió aquesta amb un nom diferent d'aquell que us vau inscriure, doncs si sou tan amables i podeu posar l'adreça de correu electrònic, que és la vostra vàlida, per rebre aquesta informació, o si voleu reblar la informació que ja teniu, de dir, sí, confirmo que el meu correu, que la meva adreça, o que jo sóc X i que sóc el que em vaig inscriure, doncs ens anirà perfecte, perquè així ja us podrem enviar, quan acabem, tota aquesta informació complementària. Si teniu dubtes, no cal dir que al CCPAE doncs, tenim un número de telèfon que ens podeu trucar per aclarir dubtes i per acompanyar-vos també amb tot el possible dins d'aquesta, repeteixo, transformació que estem fent. Hi ha també hi ha consultes a la pàgina web nostra i bé, doncs, que estem a disposició de vosaltres, que ens podeu fer les preguntes que considereu pertinents. I ja no m'allargo més. Gràcies per ser aquí un altre cop i endavant, Anna Jiménez, com vulguis.
Vale, gràcies, Roger. Benvinguts i benvingudes, bon dia. Comencem la setmana. En aquesta formació, tal com us deia el Roger, explicarem una mica temes d'identificació digital i també entrarem en tot el portal, el nou portal de tràmits de la CCPAE. Com us deia el Roger també, jo soc l'Anna Jiménez de la consultoria Buis i Tools. Vale? La formació, us passo una mica quin és el plan d'aquesta sessió. En aquesta primera part us faré una foto, vale, de com aconseguim una identificació digital i quines opcions teniu i tenim com a ciutadania. Quin ventall tenim i quines podem utilitzar. Incidirem amb el tema de l'IDCAT mòbil. Perdoneu que veig que es va incorporant gent. Aquí. Us silencio amb tots. Vale, vaig silenciant, perdoneu. Com aconseguir una identitat mòbil? Explicarem quines opcions tenim com a ciutadans i ciutadanes. 2, ens anirem en els tràmits que teniu disponibles en aquest moment des del portal de la CCPAE, quins són tots aquells que tenen una instància específica i concreta per fer un tràmit, quins són aquells que de moment continuem utilitzant instància genèrica i un últim, quins són els que teniu de moment en vies de tramitació actual i que properament s'incorporaran també a l'entorn del nou portal. Entrarem al portal i farem casos pràctics, vale? Coneixerem una mica totes les diferents eines que tenim disponibles. Així que entro en matèria. Respecte a dubtes, qüestions, aclariments, si són qüestions referents a alguna cosa que estigui explicant en aquell moment, doncs em podeu fer un xat i jo el vaig mirant de tant en tant, vale? I quan tingui un moment us dono feedback a la vostra consulta. I si no, al final de la sessió, entre l'Anna i jo, doncs, resoldrem els possibles dubtes que us hagin pogut sorgir de tots els aspectes que comentarem durant la sessió, d'acord? Així és que entro en matèria respecte a identificadors digitals. Què és un identificador digital? És una eina que permet, com diu el seu nom, identificar-nos més enllà del plastiquet del DNI. Vale? Amb l'ordinador no li podem ensenyar el DNI, que sóc jo. No, ho hem de fer a través d'eines digitals. En aquest cas, són totes aquestes que teniu aquí visibles, són les que tenim disponibles com a ciutadans i ciutadanes. Vale? Tant les de color verd són a nivell català, a nivell autonòmic català, i les de color marró són les estatals, que també inclouria tot allò que podem fer amb les catalanes. Respecte a les catalanes, a l'IDCAT mòbil i a l'IDCAT certificat, o l'IDCAT a seques. L'IDCAT mòbil és una eina que quan ens anem a identificar digitalment, el que ens demanarà serà un mòbil, el nostre DNI, perdó, el número del DNI i una línia mòbil. I un cop ens hem identificat amb aquestes dues dades, ens arribarà un SMS per tal d'acabar d'autenticar-nos com a persones físiques. Per donar-se d'alta amb l'IDCAT mòbil, necessitem 3-4 minutets del nostre temps i tenir els 2 plasticots que ens identifiquen el DNI i la targeta sanitària. Tot aquest procés us ho mostraré directament a la web quan us acabi de fer una mica el resum d'aquesta diapositiva. Ja us dic, a l'IDCAT mòbil, molt probablement molts dels que esteu aquí presents ja el teniu, o almenys així ho he pogut veure en el llistat previ d'assistència que jo tenia, però que conegueu que si no disposeu d'aquesta eina, en 3-4 minutets, com us he dit, la podreu obtenir. Si hi ha algú que no la té i necessita un cop de mà, us emplaço que us espereu al final de la sessió i us dono un cop de mà per obtenir-la. Respecte a l'IDCAT mòbil, si ja el teniu, però dius, ostres, jo hauria de fer canvis, és a dir, a l'IDCAT mòbil sí o sí necessitem, quan ens donem d'alta l'IDCAT mòbil, que tinguem un DNI i un mòbil. No podem tenir un IDCAT mòbil
amb un DNI i 2 mòbils. És un i un. Si algú dius, ostres, jo m'he canviat la línia de mòbil o tinc vinculat el meu mòbil amb el DNI del meu pare o de la meva mare perquè, ostres, jo porto les terres i ho vaig fer així perquè em fos més pràctic per validar-me, però realment no ho tinc ben compaginat. Doncs totes aquestes eines i diferents consells per tal de fer aquestes modificacions us ho ensenyo posteriorment a fer-vos el resum d'aquesta diapositiva. Però que tingueu clar que l'IDCAT mòbil en 3 minutets ens podem donar d'alta i podem establir modificacions. Per altra banda, l'IDCAT a seques. L'IDCAT certificat és un fitxeret. És un fitxeret que s'instal·la al nostre ordinador. Aquest fitxeret com l'aconseguim? També a través d'una pàgina web, i aquesta pàgina web ens posa sobre la taula un formulari que l'hem d'omplir. Un cop omplert, l'enviem. Un cop enviat, ens derivarà a que físicament ens presenciem en un ajuntament, en un consell comarcal, o jo, per exemple, soc d'aquí al Penedès, de Vilafranca, i vaig anar una vegada al Col·legi d'Arquitectes. Vull dir que depèn de l'entitat acreditadora, doncs ens farà anar a un lloc o a un altre. Un cop ens presentem en aquesta oficina, el que fan és facilitar-nos un document amb un enllaç i una contrasenya. I després de fer tot aquest procés farem la descàrrega del nostre certificat, que és un fitxeret que farem doble clic, se'ns instal·laran als nostres ordinadors i ja estarà disponible quan haguem d'anar a dur a terme els diferents tràmits, ja sigui de la CCPAE, ja sigui tràmits del nostre municipi, ja sigui tràmits de l'administració tributària catalana, de l'Agència Tributària Catalana, és igual. La qüestió és que aquest fitxeret ja està disponible per utilitzar-lo en els nostres ordinadors quan naveguem, ja sigui des d'Edge, el navegador, ja sigui des del Chrome, ja sigui des del Firefox. Totes aquestes eines estaran disponibles. Per tant, IDCAT mòbil i IDCAT certificat són les opcions a nivell de persona física, us estic parlant sempre, a nivell autonòmic. Per aquí llegeixo coses. A l'hora de tramitar la informació caldrà identificar-nos com a persona física. Si disposeu, Àlex, si disposeu de certificat d'empresa, us podríeu validar com a certificat d'empresa. Si no, us podeu identificar com a persona física i a dins de les, ja us ho diré, i a dins de les diferents instàncies específiques o genèriques que disposeu, també podeu actuar com a representant de. D'acord? Espereu, que aquí tinc que silencio micros. Vale, ara sí. Vale. Més coses. Me'n vaig a les estatals, vale? Tant DNI electrònic com certificat digital de la Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre com l'opció de clave, totes aquestes opcions també us permeten entrar dins de la CCPAE i també us permeten entrar a administració catalana i també europees. Teniu aquestes opcions. DNI electrònic, així a mode resum. El DNI electrònic el porteu tots a la cartera, vale? És el DNI, és el plàstic que us he parlat fins ara, i aquest plàstic què porta? Porta un xip. I aquí dins d'aquest xip porta instal·lat o guardats dos certificats. Un certificat d'autentificació i un certificat de firma. Aquests certificats els podrem utilitzar sempre i quan. 2 condicions. Una, que tingueu un lector de DNI i que tingueu una contrasenya. Lector, fàcil d'aconseguir, té un cost entre 10 i 15 euros, o si no el tinguéssiu disponible, doncs a les oficines comarcals estan disponibles, hi ha teclats amb lectors, o si no, a biblioteques també podríeu trobar teclats amb lectors de DNI. Que no, si el voleu obtenir, doncs té aquest cost que us he comentat. I a part necessiteu una contrasenya. Aquesta contrasenya, d'on te la tinc? No sé si l'última vegada que vau anar a la Policia Nacional a renovar el DNI, doncs us van donar un paperot i a dins d'aquest paperot hi havia una contrasenya molt llarga escrita.
Doncs aquesta és la contrasenya que necessiteu. Dius, ostres, on tinc aquest paper? No patiu. Si necessiteu aquesta contrasenya perquè heu decidit utilitzar aquest identificador digital en el vostre dia a dia, l'heu d'aconseguir a les oficines de la Policia Nacional. Però no cal que demaneu cita. Aquestes oficines tenen unes maquinotes a l'entrada i aquestes maquinotes ens permeten posar els nostres DNIs, la nostra targeta de DNI, posar-la allà a la màquina i fer una recuperació de contrasenya sempre i quan tinguem el dit bé. Vale? Si ens detecta la nostra petjada, vale? Sempre huella dactilar, en català no em sortirà. Vale? Si ens detecta el dit, us anirà bé. Què us pot passar? Si teniu algun problema de pell, de dermatitis, ho dic perquè en alguna sessió m'ha passat que he tingut algun alumne que m'ha dit jo no ho he pogut fer perquè no em detecta la petjada. Llavors aquí sí que heu de demanar cita a la Policia Nacional i que us restableixin la contrasenya físicament. Si no, la màquina us ho fa al moment i llavors us facilita una nova contrasenya, sinó la que vosaltres decidiu, que és una de les coses interessants també. Per tant, DNI electrònic, només necessiteu lector i contrasenya. Posar-ho a l'ordinador i automàticament ens detectarà el certificat digital que porta incorporat el nostre DNI. Això seria una altra opció que teniu disponible. Més opcions. Ja sé que teniu un ventall massa ampli, però perquè conegueu una mica la realitat dels identificadors digitals. Certificat digital de la Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre. Què hi tenim aquí? És exactament el mateix que l'IDCAT certificat que us he explicat abans, però l'expedeix la Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre. El certificat digital de la Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre és un fitxaret. I aquest fitxaret, per obtenir-lo, més o menys és el mateix procés que la segona opció que us he explicat abans. Hem d'entrar a la pàgina web de la fàbrica, un cop accedim aquí omplim un formulari, quan omplim aquest formulari ens deriva físicament o a la Seguretat Social o a l'Agència Tributària, tot i que ara també ho podríeu fer des de casa a través d'una videotrucada. Això és una altra de les novetats de fa uns mesos. I un cop fet aquest procés d'identificació, que diuen, sí, aquesta persona és l'Anna, doncs t'envien unes instruccions perquè tu descarreguis també a través d'una contrasenya. Tu descarregues i és un altre fitxaret que s'instal·la en el nostre ordinador i quan anem a fer els tràmits, ja sigui de la CCPA, ja sigui és igual, qualsevol tràmit de l'administració electrònica, també, com que ja estarà instal·lat a dins del nostre ordinador, també se'ns detectarà. És una altra opció. Com que no en tenim prous, us explico la cinquena. La cinquena opció és el clave PIN, clave permanente, clave mòbil, que molt probablement haureu anat sentint, sobretot en època de pandèmia i postpandèmia. El clave també és un espai d'identificació digital i ens dona un ventall molt ampli. El PIN, el permanente, el mòbil, i ens hem de registrar, llavors a partir d'aquí podem decidir quina opció volem utilitzar. A nivell de consell o de recomanació, si heu de fer tràmits a nivell català i són X tràmits, que tampoc n'heu de fer molts cada dia, quedeu-vos amb l'IDCAT mòbil, a seques. I si teniu dubtes, qüestions d'aclariments, recordeu que us podeu quedar al final de la sessió. Tot i així, ara passo per totes les diferents webs que us he anat explicant en aquesta diapositiva perquè tingueu present. Però, no patiu, ja sé que en una hora no us puc explicar la Bíblia de tot això. Per això, la recollida de mails que esteu fent a través del xat o que tinc jo de l'assistència, us enviaré un dossier amb tot això explicat detalladament, amb els enllaços, perquè tingueu aquest complement a la formació que us estic donant ara mateix, vale? Que no us quedeu penjats en aquest sentit. Me'n vaig a conèixer les diferents eines i us explico algun secret, sobretot del tema de l'IDCAT mòbil, d'acord? Me'n vaig aquí i us comparteixo pantalla. Aviam, on estàs? Aquí. Vale. En aquests moments, me'n vaig aquí a l'IDCAT mòbil.
Primer identificador que us he explicat abans, l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil és aquesta eina, la forma segura, fàcil i àgil d'identificar-vos en els tràmits i gestions amb l'administració per internet. Patapam. Aquest és l'enllaç i a través d'aquí, si no el teniu, hauríeu de venir aquí i començar a través d'aquest botonet tots una sèrie de preguntes que ens van fent. L'assistent d'alta, com el podem obtenir, què és l'IDCAT mòbil, què ens aporta, i aquí comencem. Tinc DNI espanyol? Sí. Tinc alguna d'aquestes dues targetes sanitàries? Sí. Que no les tinguéssiu, si feu no, us derivarà per altres vies per obtenir-ho. I aquí us recomanem l'alta immediata amb el DNI. Si disposeu del DNI físicament i important la targeta sanitària, aquí ja podríeu dur a terme l'alta amb el DNI. Que no disposeu d'algun d'aquests documents? Doncs aquí us dona pistes. Us caldrà tenir a mà el vostre DNI. Diu, alternativament, si voleu, us podeu donar d'alta amb selfie, és a dir, fa una foto de la vostra cara, fa una foto del vostre DNI, us fa tota una sèrie de fotos i de recollida digital i després podríeu obtenir aquesta alta amb l'IDCAT mòbil. Ja us diu aquí que podeu trigar fins a 48 hores. I si no, l'alta presencial, que l'alta presencial us deriva que demaneu cita prèvia amb un ajuntament o amb d'altres espais acreditadors, d'acord? Que no, que ho voleu fer des d'aquí a casa, doncs trigareu això, aquests 3-4 minutets, no els 30 segons que posa al principi, i fem alta amb DNI. I aquí amb alta amb DNI jo no puc avançar més que aquesta pàgina, perquè jo ja disposo d'ell. En el dossier jo us explico detingudament. I aquí, doncs, validació d'identitat, número de DNI, DNI vàlid fins quan, i heu d'anar omplint una sèrie d'informacions. Quan acabeu tot aquest procés, de fet, la següent pantalla us demana, important, un mòbil, una línia de mòbil i un correu electrònic. Aquestes dues coses també són imprescindibles. Per tant, imprescindible, línia mòbil, número de DNI i un correu electrònic. I l'heu de validar. Un cop validat, us dirà, ja teniu l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil no es queda instal·lat ni en el mòbil, ni en l'ordinador, ni enlloc. L'únic que fem és informar a l'Administració Oberta de Catalunya de m'he activat l'IDCAT mòbil per identificar-me digitalment. I aquestes dades queden emmagatzemades i quan vas a fer processos de tramitació és quan comencem recullen aquestes dades i llavors et fan arribar un SMS per tal d'autenticar-te. Important que no fa cap instal·lació. Si en alguna ocasió, per exemple, heu utilitzat un clave PIN o un clave mòbil, el clave sí que instal·la un programet al mòbil, però en aquest cas no. L'IDCAT mòbil s'instal·la al núvol o queda registrat en el núvol, perquè m'entengueu, d'acord? Jo paro aquí d'ensenyar-vos-ho, si seguiu, teòricament ha d'anar bé i finalitzar i que es quedi registrat. Si teniu algun problema, al final us apareix un error i us diu no s'ha pogut tramitar i llavors us donarà pistes. Molt probablement, si no s'ha pogut tramitar és perquè ja el teniu tramitat, és a dir, ja el teniu donat d'alta. I si ja el teniu donat d'alta, heu d'intentar, doncs, mirar d'utilitzar-lo i si no el podeu utilitzar, ara us dono pistes de com solucionar tot això, d'acord? Fins aquí, me'n torno una altra vegada a la pantalla inicial de l'IDCAT mòbil i si baixem una mica, aquí és si no el teniu, però si el teniu i heu de fer algun tipus de modificació, de canvi, no sabeu què us està passant i per què no us funciona, us acompanyo a visitar aquesta part inferior de la pàgina web. Necessiteu ajuda? Doncs aquí teniu la possibilitat de suspendre-ho o també el 012, que és el telèfon d'atenció a la ciutadania, també us poden donar un cop de mà. Que no, teniu un altre apartat encara que us pot ajudar en aquest tema, que és el suport de l'IDCAT mòbil, és això d'aquí, suport IDCAT mòbil. Si fem clic, se'ns obre el portal de suport de l'IDCAT mòbil de l'Administració Oberta de Catalunya i aquí us torna a explicar tot el que ja us he explicat, que és l'IDCAT mòbil, com ens donem d'alta, com l'utilitzem. El com l'utilitzem ho veurem
quan entrem a dins del portal i com gestionem el teu IDCAT mòbil. En aquest apartat vull que el tingueu fitxat, perquè si heu de modificar dades, si heu de desvincular el mòbil, si heu de donar de baixa l'IDCAT, si heu de renovar, si l'heu de suspendre, ho podríeu fer a través d'aquí. I aquí us donarà totes les pistes. També aquí sota teniu el canal de YouTube amb tota la informació i vídeos per complementar tot això que us estic explicant. Respecte a la gestió del teu IDCAT mòbil, si el teniu bé, si teniu el DNI associat a una línia que és vostra, perfecte, endavant. Que no, ajudeu-vos a través d'aquí, del dossier que us passaré o del 012. Un moment que ara veig que estic tenint moltes incorporacions. Vale. Accepto. No sé si algú m'està posant coses a través de xat. Silencio. Vale. Aviam. Perdoneu, que vaig llegint. Bon dia, Anna. David. Jo tinc l'IDCAT mòbil a títol personal, però en canvi no em serveix per entrar al portal de CCPAE, ja que el DNI que hi costa és el del gerent de l'empresa. Com m'ho puc fer? Aquí l'opció seria que si tu entres amb el DNI amb el teu IDCAT personal, tu podràs fer instàncies, però, clar, t'hauries de posar com a representant d'acord? A dins de les instàncies. Això seria una manera. És la manera que veig. De moment, la CCPAE no té activat una eina que es diu el representa i, per tant, tu no estàs activat com a persona representant d'aquesta empresa, de moment. Seria una manera, o si teniu certificat d'empresa, que no són els certificats que he explicat fins ara. Les assessories, una altra consulta, l'Anna, les assessories i gestories que realitzen tràmits pels seus clients han de fer tràmit per poder actuar en nom d'un tercer. Serveix un certificat de representació d'empresa. Les assessories i gestories, jo, per exemple, el meu gestor té el meu certificat físic, de persona física, i llavors el que fa quan va a fer tramitacions actua com a mi em representa i llavors utilitza el meu certificat però com a representant. En el cas de la CCPAE dins del portal, com us deia, podeu entrar amb el certificat, no sé si entenc que tu, Anna, ets una gestoria i entreu com a gestors o com procediu en aquest cas? O per què consultes? Especifica amb la teva realitat. Et pots activar el micro, si vols. Perfecte. Bon dia. Aviam, el és que nosaltres, al realitzar els tràmits aquests de cara als nostres clients, clar, jo entro amb el certificat digital de la meva empresa, que està en nom del meu director, perquè tinc instal·lat i llavors jo faig els tràmits. En el moment en què jo estic tramitant en nom d'un tercer, això aquí en el CCPAE no sé com ho puc fer, perquè amb altres organismes el que sí que fem és tenir un representa, sobretot a Catalunya, per poder presentar registres sanitaris o notificacions. Llavors, aquí al CCPAE com funciona? El tema del representa, o el que seria el apodera de l'estat espanyol o el representa, en aquest cas de l'Administració Oberta de Catalunya, està en tràmits d'incorporar-ho a dins del portal de la CCPAE, però en aquests moments encara no està vinculat ni activat. Per tant, la manera de tramitar, si disposeu dels certificats dels vostres representants seria una manera, no seria la més vàlida, si no, quan entrem a fer les instàncies específiques o genèriques, entreu amb el d'empresa i us podeu posar com a representant tot i que no està vinculat amb el representa. Seria una manera de fer-ho, d'acord? Anna, digue'm. Sí, No, el que has dit tu, clar, encara no hem vist la plataforma de tràmits, però en principi el que dius tu és correcte. Tots els tràmits que s'inicien
per part dels operadors, sí que els pot iniciar una tercera persona en nom de, i queda vinculat en aquell expedient. El que no, de moment, fins que no tinguem el represent, el que no pot ser són els tràmits que iniciem nosaltres. Nosaltres iniciem cada any el seguiment i dintre del seguiment, si hi ha incompliments, tot això són altres expedients. Aquests tràmits són els que la nostra eina, com que no té aquesta representació, no pot lligar un operador amb un altre representant ara per ara. Estem en tràmits perquè la Generalitat ens cedeixi aquesta eina. Però de moment no. Ara, quan inicieu vosaltres, si vosaltres presenteu una ampliació, la pots presentar en nom d'un altre. Bueno, després, si no, ho veurem. Sí, us ho ensenyo quan fem la instància, o altres tràmits. Gràcies, Anna, també per l'aclariment. Em vaig una altra vegada aquí. Aquí, estàvem amb l'IDCAT mòbil. Més coses. Aquí, l'IDCAT certificat, que també us l'he explicat. L'IDCAT certificat és una altra pàgina web, també us la vinculo a dins del dossier i són aquests 3 passos que us comentava. Sol·licitud de certificat, validació d'identitat i descàrrega i instal·lació del certificat. És el fitxeret, us l'instal·leu i en el dossier us dono pistes perquè el guardeu adequadament i que sigui exportable. Tot això també us ho explico en el dossier detingudament. Admeto una altra persona. El DNI electrònic no us l'explico perquè ja us he fet una mica de resum. És bàsicament, si ja el teniu físic quan us aneu a renovar el DNI, i ja tindreu el DNI amb els certificats corresponents. Si aquest DNI no teniu la contrasenya, recordeu les pistes que us he comentat abans. D'acord? Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre és una altra eina que també teniu disponibles, la certificació digital. I una altra vegada el mateix procés, com obtenim el certificat d'usuari. Des d'aquí també podeu obtenir certificats d'empresa i altres eines de certificació. Des d'aquí el certificat d'usuari és obtenga, teniu obtenga y renueve su certificado de ciudadano o obtenga renueve su certificado de empresa. En aquest cas us explico el de ciudadano i com el podem obtenir. Ho podeu obtenir, com us deia abans, a través d'una videoidentificació, ho podeu obtenir via certificat presencial, ho podeu obtenir si teniu DNI electrònic, també el podríeu obtenir i també ho podeu obtenir a través del dispositiu mòbil. Ja teniu moltes maneres d'obtenció, però el procés és exactament el mateix que l'IDCAT certificat que us he explicat abans. Us ho explico a nivell presencial. Heu de fer una configuració prèvia que us l'explica també en aquesta pàgina web i en el dossier que us facilito. Heu de sol·licitar a través d'un formulari el certificat, heu d'anar físicament a acreditar-vos i l'últim pas és fer la descàrrega. Tots aquests passos s'han de fer per aquest ordre especificat. I per últim tenim el clave. Aquest clave el tenim aquí disponible. És una altra opció d'identificació digital. Aquí també ens explica d'identificació electrònica per a administracions i aquí ens explica què és el clave. Ens hem de registrar, llavors a partir d'aquí, quan ens hem registrat, tindrem accés a les diferents opcions. Jo el clave la dono com l'última opció. Si haguéssiu de decidir alguna, jo em quedaria a Catalunya amb l'IDCAT mòbil, i si treballeu molt amb oficina i molt amb ordinador, us emplaço a que us descarregueu IDCAT certificat o el certificat de la Fàbrica Nacional de la Moneda i Timbre, perquè és molt més automàtic. Recordeu que l'IDCAT mòbil sempre, per cada tràmit, per cada gestió, per cada firma, us arribarà un SMS per anar validant. En canvi, amb els certificats ja ho teniu a l'ordinador i amb un clic no heu d'introduir coses. Vull dir que a nivell de valoració de quin certificat utilitzo, que tingueu present totes aquestes opcions. Paco, entenc que si tinc certificat digital, tot això que expliques no em fa falta.
Si tens certificat digital és el que deia. Si tu ja el tens instal·lat a l'ordinador no necessites un IDCAT mòbil perquè tu el pots obtenir. Ara, per tant, ara que anem al portal, anem a veure totes les maneres d'identificar-nos digitalment. Me'n vaig una altra vegada a la presentació i anem per passos. Vale, aquí. Aquests són els que hem explicat i ara me'n vaig aquí. Anem a veure els tràmits que teniu disponibles a dins del portal, del nou portal. Anem a conèixer els diferents tràmits. Veig que va entrant gent. Vaig acceptant. Bon dia a les noves incorporacions que esteu venint per aquí. Actualment, dins del portal de la CCPAE, que ara anirem a conèixer, teniu com a tràmits ja disponibles amb instància específica, és a dir, concreta per allò que voleu fer. Teniu tots aquests. Tràmits d'inscripció, tràmits d'ampliació d'activitat, un tràmit específic de resposta d'incompliment, teniu un tràmit per sol·licitar la baixa en el registre del Consell i, per últim, els diferents tràmits de comercialització de producte i d'etiquetatge. Després, tràmit específic, però que de moment s'utilitza en entorn d'instància genèrica, que ara la veurem, és el canvi de titularitat. I, per últim, tràmits que de moment es mantenen en vies de tramitació actual i que, per tant, queden fora de l'entorn del nou portal, són tots aquests, els avisos d'elaboració, els certificats d'importació, declaració anual, pràctiques restringides i comandes de material. Tot això es anirà incorporant en properes fases a dins del portal. I ara sí que ens n'anem a conèixer el portal de tràmits i anem a veure com està organitzat i com ens validem a dins amb els nostres identificadors digitals. Us ho comparteixo. Vale, aviam. Us comparteixo tota la finestra. Un moment. I aquí tanquem. Us comparteixo tota la pantalla perquè es van obrint coses i que ho pugueu veure tot. Vale. Compartir pantalla. Vale. Aquí, per tal d'accedir al portal de tràmits, web de la CCPAE, o recordeu que al portal de tràmits també hi podreu accedir a través de possibles notificacions que us enviaran, que això també ho explicarem. I aquí, tràmits en línia, si accedim al portal i aquí doncs tenim aquest apartat. A mode parèntesi, continuem amb una incidència oberta on estem detectant algunes irregularitats en el funcionament de la plataforma de tràmits. Tot això que us explicarem avui, la instància genèrica, tot això es registra, les instàncies específiques també, però el que estem detectant és que hi ha vegades que no se'n generen els expedients. Si de cas, Anna, si vols després comentar quelcom, però que tingueu present que encara tenim aquesta incidència oberta. Tot i així anem a conèixer el portal, aquí ho tenim. I és això que tenim aquí disponible. Ara, crec que ha entrat alguna més. No, vale, portal de tràmits i gestions de la CCPAE és el que esteu veient en aquests moments. Aquí veiem tots aquests tràmits específics que us he comentat abans. Els tenim aquí llistats. Tràmits per temes, tenim la meva carpeta, que és un altre espai al que també podrem accedir. I aquí a la part dreta, tenim també la part d'identificació. Per accedir i identificar-nos a dins del portal ho podem fer de diferents maneres. Una, accedint a través d'aquí, d'entrar i entrarem i ens registrarem a dins del portal, ens identificarem a dins del portal i, per tant, ja tindrem accés als diferents tràmits. O l'altra opció és anar a dins de cada tràmit i des d'allà també ens portarà a identificar-nos digitalment. Per tant, aquí, quins tràmits tenim disponibles? Anem a explicar tot aquest espai i després accedim a dins del tràmit. Tot això d'aquí són els diferents tràmits específics. Si, per exemple, accedim a dins d'inscripció,
Us explico una mica com està muntat perquè veieu la importància de cada un dels punts. Aquí teniu el llistat de les diferents inscripcions que us he ensenyat abans de la diapositiva i ja des d'aquí aniríem a fer la tramitació amb autentificació, que se'ns obrirà l'eina d'identificació. Però en aquest punt em vull parar perquè vull que tingueu present aquest botonet d'informació en cada un dels tràmits. Aquest botonet d'informació, com diu, ens facilita informació sobre el tràmit i us convido a que hi accediu abans de procedir a qualsevol tramitació, ja sigui d'inscripció, d'ampliació o de comercialització de producte. Important perquè, fixeu-vos que si jo entro, per exemple, al de producció vegetal, aquí m'indica la informació del tràmit, m'explica les formes de tramitació que jo ja us les he explicat, no? Totes aquestes eines que tenim per identificar-nos i dins d'aquest tràmit quina documentació cal aportar. Aquí ens l'especifica, ens explica detingudament cada un dels documents que caldria que cal facilitar en aquest tràmit quan hi accedim. Com hem explicat, és un tràmit específic. Això vol dir que està preparat específicament per la recollida d'aquesta documentació. I aquí teniu tota la documentació que cal aportar, ben explicada. I llavors, una mica més a baix, aquesta documentació, evidentment, no l'heu de crear vosaltres des de zero, sinó que teniu els impresos descarregables. I tots aquests impresos, en funció de tota aquesta explicació, d'aquesta documentació que potser cal aportar, doncs caldrà descarregar-se-la. Aquesta documentació, hi ha alguna documentació que sí que és imprescindible agregar-la en el tràmit i hi ha altres documentacions que són opcionals en funció de la realitat i de la necessitat d'aquesta inscripció, d'acord? Aquí teniu, per tant, tot això disponible. Un cop tingueu tot això ben controlat i preparat, ja podríem accedir a tramitar amb autentificació. I això ho teniu a tots els tràmits ben explicat i indicat. Doncs, per exemple, una de les novetats de fa un parell de setmanes és la incorporació d'aquestes instàncies específiques de comercialització de producte i etiquetatge, que si feu clic aquí, doncs teniu el llistat de les diferents opcions. Respecte al tràmit de comercialització de producte i etiquetatge, perdoneu, sol·licituds, veig que no estan aquí llistats. Aquí, sol·licitud, teniu tots aquests, i informació. Respecte a tots aquests tràmits, us convido a que us mireu la informació detingudament, perquè aquí teniu una guia pràctica per la sol·licitud de la comercialització per productes distribuïts. És una guia on us explica pas per pas com omplir la instància i com omplir tota la informació que us estem sol·licitant a dins d'aquest tràmit. Ho teniu aquí visible i informat. És un tràmit important i que cal una mica de dedicació i de timing i de temps. Per tant, aquí tenim tots els tràmits per temes. I ara sí que entro directament al portal. Us volia que veiéssiu tot això i que ho tinguéssiu present. I ara sí que entro dins del portal i ho faré a través d'aquí, de l'entre. I quan entro, el que fa és obrir-me l'eina de recollida d'identitats, d'identificació, i aquí què tenim? Això de color vermell no ho veureu, això és perquè no observeu les meves dades, i aquí què tenim? Tenim aquesta eina que m'identifica, és el meu NIF i el meu mòbil, aquest és l'espai on facilitem les dades per tal de poder utilitzar l'IDCAT mòbil, és això d'aquí. Sí, com m'heu comentat abans, tinc certificat digital, tinc l'IDCAT certificat, tinc el clave, tinc el DNI electrònic, tinc d'altres, aquí sota, no quedeu exclosos, no patiu. I simplement fent clic, per exemple, certificat digital, automàticament a mi ja se m'obre els certificats digitals que jo tinc disponibles, d'acord? Si jo faig, de moment cancel·lo, perquè a mi el que m'interessa és utilitzar l'IDCAT certificat, vinc aquí i ja podria facilitar el meu DNI. El DNI, el mòbil, i un cop he facilitat aquestes dues dades, utilitzo el meu IDCAT.
Faig clic i cataclinc, sentireu un SMS. No el sentireu perquè el tinc en silenci. Aviam si m'arriba. He fet clic. Bon dia. Potser no vol treballar. Ai, no m'està fent clic. A veure, torno. Perdoneu, Potser no l'he posat bé. I utilitza el meu IDCAT. Vale. Encara no m'arriba. Ara sí. Vale. 85, 84, 96. I verifico. I ara sí que estem a dins del portal de tràmits identificats. Veieu aquí el meu nom i el DNI que em surt a sota i aquí també ja podríeu sortir. De moment ens quedem aquí dins i anem a fer un primer exemple, el d'instància genèrica. Tot i així, abans d'anar-me a la instància genèrica, ubicar-vos també aquí a la meva carpeta, que abans, quan hem entrat, no hi podíem accedir, i aquí trobem un espai de seguiment de tràmits, un espai de registre i entrada i sortida i un espai de notificacions. Me'n vaig a fer primer una instància genèrica i després entrarem perquè veieu com es van registrant els diferents tràmits que duem a terme. Instància genèrica, si me'n vaig aquí, i recordeu, la informació o tramitar amb autentificació. Si faig tramitar amb autentificació, com que ja estic identificada, ja m'entrarà directament el tràmit. Si no us heu identificat prèviament, quan entreu aquí a dins de tramitar amb autentificació, us demanarà que us identifiqueu i us tornarà a aparèixer la finestra que hem vist, on he posat el meu DNI i on he posat el mòbil i m'ha arribat l'SMS. Per tant, me'n vaig aquí a tramitar amb autentificació i se m'obrirà una finestra a part. I aquí, què tenim? Actuo com a persona interessada. Si us heu registrat amb el vostre identificador digital com a persona física, doncs aquí actuaríeu com a persona interessada. Que no, que ho fareu com a persona representant d'algú altre, hauríeu d'utilitzar aquesta opció. D'acord? Teniu totes aquestes opcions d'aquí. D'acord? Si baixeu una mica més, us apareixerà el vostre nom, us apareixerà el DNI i aquí exposareu el que exposo, que facilito aquesta documentació i sol·licito que s'estudiï la documentació. Seria una de les exposicions que podríeu fer i de les sol·licituds. Un cop heu exposat i sol·licitat, afegireu documents adjunts si és necessari complementar aquesta instància genèrica amb algun document concret. La instància genèrica no obliga a facilitar cap tipus de documentació perquè, tal com diu el seu nom, és genèrica. I després, una mica més avall, teniu els avisos, comunicacions i notificacions, que aquí facilitaríeu un correu electrònic. En aquest cas, poso el de la consultoria i també podríeu afegir un número mòbil. Important aquest espai d'aquí. Ara, en el cas d'instància genèrica, aquest correu electrònic que faciliteu, el que farà quan finalitzem d'enviar la instància genèrica, se us enviarà un mail indicant has creat una instància genèrica, però el CCPAE el que fa és recollir els mails i telèfons en temes de notificació que realment voleu rebre les notificacions, efectes de notificació, perdoneu. És a dir, que si vosaltres dueu a terme una instància genèrica o dueu a terme qualsevol tràmit, la resposta a aquest tràmit o la resposta a l'execució d'aquest tràmit la rebreu en el mail o mòbil que hagueu registrat oficialment amb el CCPAE a efectes de notificació. El mail que estigueu posant en cada un d'aquests tràmits aquí, tal com ho esteu veient en aquests moments, és només per aquell instant de heu donat d'alta i s'ha registrat correctament. Perquè veieu una mica que aquest correu no és el que fareu el seguiment de tot, sinó aquell que vau notificar en aquell moment a efectes de notificació.
Anna, que sempre m'embolico aquí, sí? Més o menys? Sí, correcte. Vale? Vull dir que tingueu present que si, ostres, no he rebut en el mail que jo vaig indicar en el tràmit, no he rebut res, és que potser ho esteu rebent en el mail que vau indicar amb el CCPAE respecte a efectes de notificació i totes aquestes coses. Vale. Dins del tràmit, declaració de responsabilitat, doncs declaro sota la meva responsabilitat que totes aquestes dades són certes i assumeixes la responsabilitat. I per últim, en la instància genèrica també ens demana el codi de seguretat. Doncs el posem, espero no equivocar-me, i continuar. Per tant, instància genèrica, omplim formulari, continuem. La segona part és revisar les dades. Un cop les hem revisat, podem modificar-les si no són correctes, si no continuem i se'ns enviarà la sol·licitud. L'última part, la signatura, que la signatura és una segona autentificació de la nostra identificació digital i signem aquí. L'únic que farà el sistema és detectar el mòbil que hem facilitat abans i li diem enviar... Ai, ara no sé si està posat. Bon dia, Anna. Crec que sí que està posat. Ara envio. Crec que sí que me l'ha agafat, Vale, sí, està. Vale, ja m'ha arribat. Està posat per defecte, perdoneu que jo encara estic adormida, que és dilluns. 87. I verifico. Omplir formulari, revisar formulari, signar, esperar que s'enviï la sol·licitud i un cop enviada, l'Anna segurament ja l'estarà rebent. Això en funció de les comunicacions que tingueu pot ser que us trigui una mica més. I en aquest moment la instància és genèrica, ens explica el detall del tràmit, ja ha entrat a registre, ja està dins i aquí podem veure una mica tota la informació. Respecte a aquesta informació, aquesta finestra la podeu tancar tranquil·lament. Per què? Perquè totes aquestes dades, tot aquest PDF, tota aquesta informació, si tanqueu, la tindrem disponible i aprofito per explicar-vos la meva carpeta. Si me'n vaig aquí a la meva carpeta, faig clic i aquí tenim el seguiment de tràmits, el registre d'entrada i sortida i les notificacions. Si me'n vaig aquí al registre d'entrada i sortida, si fem clic, aquí veurem la instància genèrica que jo acabo de crear. I fixeu-vos la data d'avui a les 9:56 i aquí dins, si feu clic, veureu exactament la mateixa pantalla que ens ha aparegut quan hem acabat el tràmit i tenim tota la informació respecte a aquesta instància. A més aquí, fixeu-vos que tot això que posa prova, tot això els companys i les companyes del CCPAE m'ho han anat modificant. Jo aquí he fet instàncies genèriques, he fet inscripcions durant les formacions i aquí m'han anat posant prova, però inicialment veurem aquí instància genèrica i en funció del contingut d'aquesta instància ens ho modificaran. Per altra banda, si jo me'n vaig al meu correu electrònic, fixeu-vos que a mi m'ha arribat també un mail amb la informació d'aquesta instància que ens portarà exactament al mateix espai on podem veure quina és aquesta demanda que hem fet a través del portal. Així que no patiu que no perdeu els diferents espais. A la meva carpeta, al correu electrònic i tenim tota la informació necessària. Aprofitant que estic al correu electrònic, anem a fer-ho a la inversa. Aquí. Anem a fer-ho a la inversa. Fixeu-vos que jo he rebut un correu electrònic que m'han enviat també i en aquest cas jo no he fet cap intervenció. Ha sigut el Consell que a mi m'ha enviat un avís de notificació respecte a algun aspecte relacionat amb alguna acció que jo haig de fer com a operador. Quan obrim el correu electrònic, jo perquè utilitzo un entorn d'Outlook, però pot ser que utilitzeu un Gmail, un Hotmail, m'és igual. La qüestió és que el correu
tindrà aquest format que esteu veient en aquests moments. Ens indica el nom de l'entitat que du a terme aquesta notificació, el vostre nom, i teniu el botonet d'identifica't per accedir-hi. I aquí se'n tornem-hi una altra vegada amb el tema de les identificacions. En aquest cas, quan hi accedim, si fem clic, se'ns obrirà no el portal, sinó que se'ns obre aquest espai de l'Administració Oberta de Catalunya, però que està vinculat a dins del portal. I el que hem de fer és identificar-nos, per tant, una altra vegada, acceder con identitat digital, i aquí, doncs, una altra vegada. L'entorn és similar i ens demana, i tenim les mateixes opcions, o fer-ho amb IDCAT mòbil o fer-ho amb altres sistemes digitals. Ho tornaré a fer amb l'IDCAT i aquí i torno a enviar-ho. Vale, Anna, això per anar ràpid. Espera, que està entrant gent i em despisto. Espera, torno a començar. Anna, ho faré més bé. Aquí, acceder. Ara. Si tienes un correo no todo. I aquí. Vale. Pero tienes que entrar en el titular comercial. He posat el DNI, he posat el meu mòbil i m'arriba un altre SMS. 3538. I envio. Vale. I ara en aquests moments he accedit a través del correu electrònic que m'ha obert una pàgina web. Vale? Aquí tinc el correu, aquí tinc la pàgina web i en la pàgina web m'ha permès visualitzar la notificació electrònica que he rebut. Fixeu-vos aquí, em diu contenido no disponible, però aquí a la dreta sí que em diu tens 10 dies per obrir-la. Important el tema de les notificacions, encara que no les obertes, donen com a notificades. Vale? Per això, un dels principals motius pels quals s'estan fent aquestes formacions per reduir, per trencar amb aquesta falta d'obertura de notificacions. Vale? Perquè se us dona com a notificats, però en el fons no heu rebut la informació. I fem clic aquí a obrir notificació i aquesta obertura de notificació se m'obre. Tota aquesta obertura jo us ho estic ensenyant des d'un ordinador, però també ho podríeu obrir des del telèfon mòbil si us valideu i us identifiqueu. Aquí esteu veient això d'aquí, és una notificació electrònica, i la tinc aquí disponible. Espereu, a veure si aquí ho puc fer. Ja me la podria guardar, la podria imprimir o el que fos necessari, però jo el que us vull mostrar també, si jo tanco totes les coses, és que si me'n vaig aquí al portal de tràmits, fixeu-vos aquí baix que jo hi tinc anotacions de registre de sortida, és a dir, que el CCPAE a mi m'ha enviat coses. Aquí sota veieu que posa notificació CCPAE formació. Si jo faig clic en més informació, aquí també disposo d'aquesta notificació. La tinc també disponible. És a dir, que tant si rebeu un avís de notificació a través del mail i l'obriu o esteu dins del portal i obriu la notificació, és exactament el mateix document el que esteu visualitzant. D'acord? Teniu les dues opcions. Vale? I ja com a últim cas pràctic que us vull mostrar és el d'una inscripció, perquè veieu també el volum d'informació que cal omplir. Me'n vaig, per exemple, al de comerç minorista. Recordeu fer un cop d'ull a la informació i un cop tingueu tota aquesta informació ben endreçadeta, descarregada, omplerta amb tot el que necessiteu, llavors ja me'n puc anar cap a tramitar amb autentificació.
Un cop estic aquí dins, exactament igual que amb la instància genèrica, però la gran diferència és que ja teniu les coses com una mica completes, no? En aquest cas, exposo, doncs, havent presentat la documentació requerida, que es doni el tràmit pertinent, vale? Ui, aquí, quiet, ordinador. I si baixem una mica rona més, què anem veient? Doncs cosetes específiques d'aquest tràmit. Doncs sol·licitud de la inscripció per un comerç minorista. Prèviament, què haurem fet? Descarregar-nos aquí dins la informació el document de sol·licitud d'inscripció, l'haurem omplert i l'haurem guardat. I un cop guardat, doncs me'n vaig a buscar-lo. A veure, espereu que tinc aquí el document en blanc. Perdó. Ara sí ho tinc. Que tinc molts fitxers i no ho he endreçat. Perdoneu un moment. Aquí. Ara. I... Ara és que s'ho torno a convertir. Ara, perdoneu. Aquí. Tornem, sol·licitud d'inscripció, tenim el document guardat on el tingueu, en una carpeta, en una unitat, on ho tingueu guardat, i aquí, elegir arxivo, doncs l'escollim i el anem a buscar. En aquest cas, jo el que estic fent és, poso un fitxer en blanc, però vosaltres heu de seleccionar el pertinent, el que sigui necessari, i el facilito aquí. L'acord de certificació també és obligatori, fixeu-vos amb els asteriscos. Aquests documents sí o sí els haureu de facilitar. I important tenir present... Important haver revisat tota la documentació necessària. Doncs tornem-hi. Acord de certificació, faig clic i l'agafo en blanc. Un altre, ordre de domiciliació, és obligatori? No, però si en aquest cas d'inscripció necessiteu facilitar-la, l'haureu d'adjuntar, al igual que el justificat bancari. A la fotocòpia del DNI, aquesta sí o sí l'heu de tenir controlada i també l'hauríem d'adjuntar. Una mica més a baix, en cas que el titular sigui la persona jurídica, doncs aquí també heu de complementar. Recordeu que si heu fet aquest actua com, aquí sota també hauríeu de facilitar tota aquesta documentació. Si baixeu una mica més, teniu el plànol de situació, que també és obligatori, doncs adjuntem un altre fitxer. Aquí vaig admetent gent que em va entrar. El plànol de planta també ens és obligatori i la memòria tècnica de comerços també és obligatori. I si baixem una miqueta més, tornem al tema del correu. Insisteixo en el tema del correu. Aquí faciliteu un correu electrònic que us arribarà heu registrat, però a efectes de notificació se us enviaran les coses en el correu que hagueu facilitat a efectes de notificació. Aquí també podríeu afegir el telèfon mòbil, en aquest cas no és obligatori, i finalment declaro, sota la meva responsabilitat, que les dades facilitades en aquesta declaració són certes i assumeixo la responsabilitat. Un cop teniu tot això emplenat, veieu que és dedicar-hi, això relativament és un moment, però recordeu que tota aquesta documentació l'heu hagut d'emplenar prèviament i preparar-la prèviament. Vull dir, no entreu al formulari si tota aquella documentació no està preparada. I faig clic a continuar i aquí se'ns prepara aquesta revisió prèvia. Doncs igual que abans amb la instància, revisem que tot està bé. Si heu guardat el PDF amb el nom de cada cosa, diguéssim, podeu comprovar que realment heu adjuntat cada cosa en el lloc que li toca. I si és així, continuar, que no, dir, ostres, m'he equivocat, doncs modificar. Teniu temps per fer-ho tot. I fem continuar. I aquí, una altra vegada ens esperem, com actuem, mirem que tot està bé i anem a signar, que és aquesta última part. I envio l'SMS. Aquí darrere hi ha el meu mòbil, que ja està vinculat, i fem aquesta última part de signatura. Tornarà a arribar un SMS, 28 34 42, verifico, i ara sí, paciència. Recordeu que el tràmit d'instància genèrica doncs no contenia excessiva informació. Aquest tràmit hi hem afegit molts més adjunts i pot ser que demori una mica més aquest enviament de la sol·licitud.
Segurament Anna ja t'estarà entrant o ja estarà entrat. El registre sí, l'expedient encara no. Està en ello, no? Mm. Vale. A veure. També està dilluns, la plataforma. Però entra, entra. Vinga, bon dia. Avui li costa, Ja ho veig, ja ho veig. També se n'apunta, tothom està treballant amb la plataforma i normalment ho fas a la tarda, Sí, normalment ho faig a la tarda, tota la raó. Ja ho sabeu, a les 10 aneu a esmorzar. I els tràmits ja els fareu després o els feu a les 7 del matí, que segur que està No, més ara jo tranquil·let. ja el tinc, ja tinc expedient i tot. Vale. És molta xitxa. Mireu, ja està. Vale? Un cop ha trigat, perquè el volum de dades... I és un document en blanc el que he enviat. Imagineu-vos si envieu els fitxers reals amb el contingut, doncs potser triga una mica més, vale? Però que tingueu present les hores, també. Vale? Així és que ja tenim tot això entrat a dins de plataforma. A dins el tràmit ja està registrat al sistema del CCPAE i això, com us he dit abans, ho podreu tancar i anem a comprovar que realment s'ha donat d'alta. Espera, això també ho tancaré i me'n vaig aquí. Si jo me'n vaig a la meva carpeta una altra vegada i me'n vaig a registre d'entrada i sortida, a veure si se'm carrega. Vale? I aquí ja tenim la inscripció de comerç minorista que s'ha donat d'alta. I si jo entro aquí dins, tota la informació que heu vist abans també la teniu tot aquí controlada. I no només aquí, recordeu, sinó que també la tenim a on? Aquí, al correu electrònic. I des del correu electrònic, si fem clic, ens porta exactament al mateix lloc on estic jo ara, que és aquí. Vale? Tenim, per tant, totes aquestes eines disponibles a dins del portal. Vale? Tràmits, la meva carpeta, identificació, deixo de compartir, me'n torno a la presentació i fins aquí. Aviam. Me'n torno aquí. No sé, dubtes, qüestions, aclariments. Veig que durant la sessió he anat fent incorporacions. La idea és enviar-vos cosetes quan acabi la formació. No sé si teniu dubtes, qüestions, aclariments. Vale, per aquí, la Neus. Vale, espera, Aleix. Espera, que en tinc més. Els davant. El Jaume Gustems, es rep algun email d'avís de notificació? Rebreu un mail d'avís de notificació si vosaltres no heu fet cap intervenció i és un avís de notificació que s'envia des del CCPAE directament, rebreu un mail en el mail que vau informar a efectes de notificació. Llavors, a partir d'allà ja podreu entrar al portal, us podreu identificar i podreu fer tot el seguit de tasques que hagueu de fer a partir de la notificació. L'Aleix, a efectes de notificació, de moment, si no tinc mal entès, només es permet indicar una persona de contacte amb un mail i un telèfon. En algun moment es podrà indicar més d'una persona? Això, Anna, t'ho deixo amb tu. No sé Això si... d'indicar més d'una persona, suposo que és pel tema de la representació o dintre de la mateixa entitat que hi hagin dos correus. Si és una empresa jurídica, que potser ho ha de consultar més gent, el que fan alguns és...
Empresa, suposo. Empresa. No, és una altra. Llavors, si és una empresa, el que sí que a vegades es pot posar un correu més genèric o una bústia que puguin consultar més una persona. Però en principi només podem notificar a una persona. Un operador ens dona una adreça electrònica habilitada per notificar. Exacte. No fa falta que sigui l'adreça del gerent. A nosaltres l'adreça que ens comuniqui el representant, aquella és la que nosaltres notificarem. I també volia afegir, a part del que rebeu un correu electrònic, també és important que potser alguns operadors no ho tenen, la majoria ja ho tenen, és un mòbil a efectes de notificació. Aquest mòbil no notifiquem, però sí que enviem un SMS que avisa que en el teu correu hi ha una notificació. I quan més avisos, potser millor. Vale. Però això que diu l'Anna, a efectes de notificació, un correu. I si podeu que sigui si la intenció d'aquest avís és que informi a més d'una persona, doncs recordeu que teniu mecanismes a nivell dels gestors de correu quan arribi això, que s'enviï un avís amb les altres persones. Per efectes de notificació només es pot informar d'una sola arroba, diguéssim, no de diversos correus. Per aquí, la Neus, si tenim nom d'usuari i clau d'accés a nivell d'empresa per presentar sol·licituds o tràmits, necessitem també tenir un certificat digital perquè només amb el nom d'usuari i el passaport no sóc capaç d'entrar a totes les carpetes. Pel que tinc entès, només amb l'usuari i el password només podeu fer X tràmits. Valida, mana, si no és així? Amb l'usuari i la clau d'accés només podeu fer com a tràmit només el de sol·licitud de comercialització, o sigui, tot el que són productes. És l'únic tràmit que ara per ara es pot fer. Tots els altres tràmits us heu de validar. Ara, també podeu entrar a la meva carpeta, també es pot accedir amb usuari i contrasenya. A la meva carpeta per veure el registre. O sigui que és una altra opció, per veure tot el que s'us ha fet arribar o tot el que envieu, allà sí que es pot entrar amb usuari i contrasenya. Però clar, per fer una inscripció, evidentment, una ampliació, de moment els tràmits que tenim, de moment, els nous tràmits, encara, jo què sé, la sol·licitud de llavor, quan estigui, ja veurem com es pot fer. Però els altres que afecten directament al registre sí que us heu d'identificar. Vale, la Rosa indica, diu, per qualsevol sol·licitud de documentació com ara el certificat de la CCPAE de productes autoritzats s'haurà de fer sempre a partir d'una instància genèrica? Sempre és una paraula molt dràstica. O sigui, és a dir, nosaltres ara tenim procediments guiats, en tenim un parell. La idea és a la llarga tenir-los tots guiats. Però a dia d'avui, això, el tema de certificat de productes autoritzats, em sembla que sí, Anna, que s'ha de fer en instància genèrica, no? Això, el detall aquest ja no el conec. Sí, és un dels que tenim pendents, no?, de tirar endavant, oi? Sí, la sol·licitud de certificat, sí. Vale, de moment continuen en vies de tramitació actual, no, aquest? Sí. Vale. Bueno, com et mostro a diapositiva, Rosa, de moment hi ha alguns tràmits que s'incorporaran en instància específica en properes fases. Vale? Per tant, de moment aquest, el d'etiquetes ja tenen instància específica, però aquest entenc que continua en via de tramitació actual. No sé si tenim més consultes, preguntes. Vale, doncs, si us sembla bé, ho deixarem aquí. Important, si hi ha algú que necessita un cop de mà perquè no té l'IDCAT mòbil o vol fer algun tipus de modificació, us podeu esperar i us atenc, vale? I, per altra banda, jo ara al finalitzar la sessió us envio un dossier i el PowerPoint que he estat utilitzant durant la sessió perquè el tingueu per complementar-la. Vale? Important, si heu entrat amb un nom diferent al que us vau registrar, informeu-me per aquí al xat, perquè si no rebéssiu el meu dossier al cap d'una hora o així, envieu un mail a CCPAE que no han rebut res, vale? Però bàsicament això, que important, que jo tinc una llista d'assistència que a vegades no coincideix amb la participació real que hem tingut, vale? Doncs això, moltes gràcies.
Fins ara. Gràcies. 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 Adéu.